En Patufet. En Patufet és molt petit, però vol anar a la botiga tot sol. Patim, patam, patum, obedieron al carrer. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Quan diré aquesta frase, sisplau? Va dir el Patufet. Qui ho demana? No veig a ningú. Diu la botiguera. Soc el Patufet. En Patufet vol portar el dinar al pare. Patim, patam, patum, obedieron al carrer. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Com que plou, el Patufet s'amaga sota un arco. Però el bou Nyam! se'l menja a ell, el cistell i la col. Patufet! On és? On és? A la panxa del bou, que no lleva ni plou. Quan el bou para un peix, sortirà el Patufet. Els pares atipen el bou d'herba. Llavors el bou fa un pet i surt el Patufet.